Benvinguts a La Motxilla de Llibres, aquest espai que al llarg d'aquest estiu fem en col·laboració amb la Primera Pedra de RAC1, conduït per Noemí Polls i produït per Marga Ortuño. Avui, a dintre de la motxilla, no hi ha un llibre, no, n'hi ha dos, perquè tots dos estan dedicats a la mateixa temàtica, als ocells. I per què? Per què m'interessen els ocells? Doncs bé, aquest temps que hem estat més a casa, doncs ens hem adonat tots plegats que els ocells prenien molt més protagonisme, canten molt més, se senten molt més i estan molt més presents en la nostra vida, i en homenatge a ells he dedicat aquesta motxilla de llibres. Us presento primer el llibre per adults, que és aquesta petita filosofia dels ocells, 22 lliçons per a una vida serena. Està publicat per Angle Editorial i el signen Philippe Dubois, que és un naturalista i científic francès, i Élise Rousseau, que aquesta autora és periodista i al mateix temps també és filòsofa. Són capítols molt breus, que potser alguns d'ells tenen 3-4 pàgines, alguns una mica menys, que tots es tracta de descriure quines són les característiques, per exemple, de l'àguila reial, del camallarg, de la mallerenga, de l'estornell, i veure una mica com és el seu caràcter i com ens el podem apropar a les característiques humanes. Per exemple, una de les coses que més em va sorprendre, l'àguila reial, que semblaria l'emblema dels reis, així l'ocell més majestuós, el que ha de fer més por, no és el més valent. El més valent és un ocell ben petit com el pit-roig. També parlen, per exemple, molt de l'activitat de fer el niu, de la fidelitat que tenen les tórtores per crear un niu i després pondre uns ous, covar-los i fer créixer els seus petits ocells. Parlen també de com canvien les plomes, del procés de la migració, i tot ho fan amb un to alhora filosòfic i alhora també poètic. Deixeu-me dir que el capítol que més m'ha agradat és el d'una gallina que troba un extens plaer en el fet d'estar-se banyant i revolcant a dintre d'un bassal de fang, a més. Si us sembla bé, com faig de vegades, llegirem el començament d'aquesta obra, perquè escolteu la música i escolteu el to. I diu així: una merla, tota negra, amb el bec groc i l'ull brillant, s'està posada en una paret baixa. Mireu-la bé. No està ben contenta de ser una merla? I quan fa saltirons per l'herba, buscant si li surt un cuc de terra, no se la veu totalment encantada de la seva existència? Si estiguéssim tan satisfets de nosaltres mateixos i de la nostra vida com ella, la nostra vida diària no se'ns faria tan pesada. Doncs amb aquest començament us podeu fer una mica una idea de quin és el to, d'aquest text que realment m'ha semblat una petita joia per tenir a la tauleta de nit i de tant en tant, abans d'anar a dormir, llegir un capítol i poder reflexionar juntament amb la imatge d'un ocell. I si aquesta és l'obra per adults, deixeu-me que ara us llegeixi el començament d'un altre text il·lustrat, que és una meravella. És aquest d'aquí, El venedor de felicitat, que ha estat publicat per Libros del Zorro Rojo i que el signen dos autors italians, en aquest cas Davide Cali i Marco Sanroma. Ja veureu, podeu veure ara aquí, que les seves il·lustracions són precioses. Dominen els tons ocres, juntament amb els blaus i els vermellosos, i bé, aquests ocells que estan personalitzats, humanitzats, a través dels quals anem seguint la història, fixeu-vos-hi, d'aquest personatge que viatja amb una furgoneta, tota ella gairebé desballestada, i que és el senyor Colom. Veiem com sona. Diu: sempre arriba amb una furgoneta tronada i espetegant. De lluny tothom sap
Què és ell per la campaneta? Dring, dring! És el senyor Colom, el venedor de felicitat. Doncs bé, el senyor Colom, venedor de felicitat, es presenta en aquest poble on hi ha diverses cases, totes elles molt imaginatives, molt boniques, i el que va venent en els seus habitants, fixeu-vos aquesta, quina meravella. Ja veieu, que són unes il·lustracions a mig camí entre el minimalisme, però també amb un detallisme molt curiós, no? Doncs bé, va venent a la senyora Mallarenga, també a la senyora Puput, a diversos personatges que apareixen en aquest escenari, els hi ven un pot ple de felicitat. Doncs bé, una manera d'introduir els més petits a partir més o menys dels 6 anys en les diverses espècies, els diversos tipus d'ocells que podem trobar i conèixer el seu nom, no? Per exemple, aquí tenim la senyora Puput. Ja ho veieu, el venedor de felicitat de Libros de Zorro Rojo i la petita filosofia dels ocells, 22 lliçons per una vida serena, d'Angle Editorial. Així doncs, bona lectura!